Bona nit a tots. Ens trobem de nou aquí, cada any és com una fita, aquesta convenció anual. Per nosaltres, per la Fundació, és com la festa de final de curs, és a dir, la festa on reunim els amics, reunim a tot l'entorn que acompanya la Fundació, des dels diferents àmbits, des del consell acadèmic, el consell assessor, els amics, els experts, també la gent que ens segueix en el Club Europa o tots vosaltres que d'alguna manera seguiu el que estem fent i les nostres activitats. Voldria que això fos un acte festiu, després ens trobarem tots i espero celebrar amb tots vosaltres el fi d'any i el Nadal. Crec que estem en un moment molt dens en el país i que, per tant, també tots suposo que esteu cansats, portem un any de moltes activitats i, per tant, aquesta convenció anual per nosaltres és com allò, acabem un any i en comencem un altre, molta energia, moltes ganes i sobretot amb ganes de compartir amb tots els que ens seguiu aquests moments de reflexió. La Fundació sabeu que és un llegat de Pasqual Maragall, vull tenir un programa que es diu Llegat, però en realitat el que és el llegat és la pròpia institució. El Pasqual va crear aquesta institució que es diu Catalunya Europa, amb la visió de crear un espai de pensament i de reflexió sobre els problemes del món actual i, per tant, una fundació que pogués, amb una mirada molt oberta, confrontar idees, confrontar pensaments i intentar, a partir del que ha sigut la seva història i el seu llegat polític, marcar nous horitzons. Tenim diferents línies de treball, tenim una línia que és sobre Europa, on hi posem un accent important, una altra línia que és més sobre l'evolució de l'espai polític a Catalunya i una molt, molt especialment central, que és Barcelona, ciutat, espais urbans. En les feines fetes, jo suposo que ens seguiu, perquè molts de vosaltres heu vingut als diferents actes, conferències, seminaris, també espais petits de debat que organitzem, però sabeu que d'alguna manera en la línia europea doncs, aquest any hem farcit d'activitats des d'uns working papers, uns treballs de recerca en temes d'Europa en horitzó, que és el paper de Catalunya i de Barcelona en aquesta construcció europea, un altre que és més vinculat a l'autodeterminació de la sobirania compartida, objectius i principis per una Europa del segle XXI, un altre més referent a una agenda dels principals reptes de l'Europa en aquest moment històric que comencem, i l'altre l'eix de la diversitat i la interculturalitat com un nou marc de treball amb una Europa que té un lema que és una Europa unida en la diversitat i que mai havia estat tan confrontat com ara. Per altra banda, també en l'espai de Catalunya hi ha també un seguit de recerques, working papers, seminaris o conferències. Jo us en destacaria ara una que és tota l'anàlisi del que va ser el govern de Pasqual Maragall en el govern alternatiu del 2000 al 2003, és a dir, aquell espai on ell va preparar el que seria la seva tasca de govern i que ara en aquest moment començarem a la segona fase, que és la tasca realitzada a partir del 2003, l'impacte que va realitzar, els canvis que va proposar i una mica com des de la seva mirada va posar un nou instrument a Catalunya per repensar totes les polítiques. Moltes de les lleis que en aquest moment tenim, llei d'igualtat, llei de... Moltes van sortir en aquell moment, van ser proposades per ells i creiem que segueix sent un espai de reflexió sobre la Catalunya que tenim avui, la Catalunya que volem, i per tant moltes de les seves propostes són encara totalment vigents a recuperar i no assolides. Per altra banda, dintre de l'espai urbà, també les tasques són múltiples. Hem fet un treball sobre estructura i segregació urbana. És un dels premis que s'ha donat des de la Fundació. Hi ha un altre sobre 40 anys de política internacional de l'Ajuntament de Barcelona, un altre sobre els nous reptes i governança municipal i, finalment, un treball que hem anomenat ReCity, on des de l'àmbit urbà es pensen els reptes del segle XXI. Ho hem dividit en quatre reptes. És el repte de combatre la desigualtat, el repte de fer front al canvi climàtic, el repte de la interculturalitat i, finalment, també l'impacte de les tecnologies en el nou escenari tecnològic del treball i de les relacions ciutadanes. Són espais que intentem compartir amb el món acadèmic, per tant, la Fundació intenta que la veu de la ciència i de la recerca sigui present en tots els seus treballs i les seves reflexions, i, per tant, creiem que en aquest moment
hem d'escoltar els científics, hem d'escoltar aquelles persones que porten una mirada reflexiva sobre la situació actual i els reptes que tenim, però que alhora els hem de confrontar amb la resta de la societat, el món empresarial i el món polític. No sempre això és fàcil, estem en un moment que requereix de molts canvis, de moltes transformacions, i jo crec que més que mai, jo crec que avui podem aprendre una part de pragmatisme de tot això, no? És a dir, tenim un espai que requereix, té al davant un nou paradigma i nous canvis importants i transformacions a fer, i que per això, en un entorn de confrontació com el que tenim, a vegades només queda com a camí el pragmatisme, no? Vull dir, no sempre trobarem solucions en el pacte, no sempre trobarem possibilitats de consensos, al contrari, crec que estem en un espai molt divers, que les confrontacions són bones, són base de la democràcia, i el que cal potser és veure quins són els límits per als quals puguem arribar a acords que ens permetin avançar, tots sapiguem que no arribarem al consens. Avui acabarem aquest any amb la Chantal Mouffe, que ens porta una reflexió sobre justament aquesta, des de l'àmbit més filosòfic, però sobre aquests conceptes. Jo ho llegia i crec que hi ha un punt de cruesa, no? Em sentia molt amb un punt il·lusa en els plantejaments més de que malgrat tot es pot pactar, malgrat tot arribarem, malgrat tot. I crec que a vegades s'ha de ser... s'ha de poder fer veure una caricatura de la societat en què estem, dels límits del diàleg en què, que tenim al davant, i per tant veure el futur, com el podem afrontar, partint de les diferències, no? Jo crec que avui aprendrem molt de la seva mirada transgressora i un xic radical, i que ens convé a vegades per situar-nos en què no tot és fàcil, que tot el que tenim al davant és una situació complexa, i que, per tant, a vegades val la pena posicionar els diferents fronts, no eludir el conflicte, sinó veure com dintre del conflicte som capaços de trobar espais que ens permeten avançar i no caure en les pitjors de les circumstàncies. Jo, sense més, perquè a més qui li toca presentar és en el Ferran Requejo, que és membre de la Fundació i que participa en molts dels nostres treballs, i per tant jo deixaria en aquest moment la paraula en el Ferran Requejo. Ell és catedràtic de Ciència Política a la Universitat Pompeu Fabra, dirigeix un grup de recerca en teoria política, té línies d'investigació en teories de la democràcia, federalisme i democràcies plurinacionals, ha estudiat bé l'obra de Chantal Mouffe, i per tant crec que és la millor persona que podem deixar-li avui a les mans, que ens faci la seva presentació i una mica ens introdueixi en el que la seva obra ens aporta. Res més, passarem abans un vídeo. Sabeu que la Fundació també recupera el llegat del Pasqual Maragall. Dintre d'aquest llegat hi ha uns testimonis que anem cada any ampliant, uns testimonis sobre la vida, sobre la memòria, sobre les vivències, els amics, els referents que ha tingut el Pasqual. Avui farem una mica un tast de frases dels últims testimonis que hem fet aquest any, i també anunciar-vos que estem fent una pel·lícula sobre també una mirada sobre la vida del Pasqual, que espero que tindrem aviat a punt i que necessitarà segur de la col·laboració de tots vosaltres i de l'empenta i del suport de tots vosaltres perquè la puguem fer possible i viable ben aviat. Dit això, us deixo primer amb els testimonis i després amb el Ferran Requejo, i gràcies i benvinguts. Sempre em vaig sentir recolzat per ell, pensés el que pensés el seu partit. I amb això és veritat que el Pasqual es comptava més amb les persones que no amb les sigles. Era un tio que s'ho llegia tot, però bé, o sigui, sabia. I sempre he dit que la cultura que tenia no era un erudit en absolut, perquè no era la seva modalitat, però tenia una capacitat d'extreure les essències que el feia increïble. A l'acabar-se la cerimònia inaugural, ens va agafar amb uns quants, 4 o 5, va dir, us convido a sopar. I ens va portar a sopar, amb una furgoneta de l'Organització Olímpica, al restaurant Els Pescadors de la plaça Prim, al Poble Nou. Com que era un moment d'eufòria olímpica, aquell restaurant no eren només les quatre taules que hi ha davant del tendal
i a les taules de dins, tota la plaça era un immens restaurant. I quan per una cantonada de la plaça Prim vam entrar en Pasqual, en Lluís Ramet, jo, l'Antoni Siurana, es va produir una cosa que a mi encara em ve la pell de gallina cada vegada que hi penso, que és que tota la plaça, totes les taules van parar de menjar, es van posar dretes, la gent, i es va posar a aplaudir. La relació que hi havia amb el Maragall era diferent, clarament, de qualsevol altre polític, que sempre veies que els polítics, no sé, tenen un altre tarannà, no? Però el Maragall ja veies que, no sé, que parlava d'altres coses, que era més inquiet, era més... tenia un punt així més romàntic, no? Més, es preocupava per coses que dius, hòstia, està bé, no? Que es preocupi per això, que surti amb aquest tema o amb aquest altre, no? Estábamos en plena negociación por el tema de las barracas, precisamente de unas viviendas. Pero bueno, lo típico, ¿no? Todo se retrasaba, a ver qué, teníamos problemas por todas partes y estábamos en pleno lío de estos y dijimos, pues nos vamos al ayuntamiento y nos encerramos hasta que no nos reciba el alcalde. Íbamos a por el Serra, claro. Y cuando estábamos ahí, el Solán, digo, no, estamos aquí, de aquí no nos movemos hasta que no nos reciba el alcalde y tal y cual. Y el Solán llamó a Pascual, que era el teniente, y le dijo, escolta, Pascual, tenemos aquí estos del Carmel que dicen que de aquí no es Mon, sino los recibe el alcalde, porque tienen un tema muy importante y tal. Y el Pascual, ay, bueno, no, tranquilos, diles que no, que yo ahora no puc anar allá al ayuntamiento, pero que surtin de l'ayuntamiento y nos que llévalos al bar París, y que yo voy para allá y que nos encontraremos y dale que igual. Y sí, llegó Pascual y tuvimos una primer encuentro con él. Y a la hora de pagar, cuando ya nos íbamos, ¿no? A la hora de pagar, el Pascual saca su billetero, ¿verdad? Coge, saca sus 50 pesetas y pagó su café, que él tomó. Y yo le dije, bueno, como vamos a empezar a conocernos y vas a tratar mucho con los andaluces y para tener buen rollo, que sepas que en mi tierra quien invita paga. O sea, que hoy te vamos a invitar nosotros. Pero la próxima vez que nos invites, o pagas tú o acabaremos mal. Bueno, fue en plan jocoso y el Pascual acaba allí y todos acabamos riendo y fue un motivo de distender un poco la reunión que al principio fue reivindicativa y fue seria, ¿no? Lo había dicho yo alguna vegada, en broma, clar. Home, és que tu el que voldries ser és ser cap de premsa, perquè quan de vegades feia la meva feina. Trucava al director, escrivia l'article i l'enviava. Home, dic, és que tu el que voldries ser cap de premsa. Però, a veure, no ho feia. Bueno, perquè és les seves ganes i la seva... diguem-ne, el no parar, diguem-ne, de vegades no podia esperar que li fes l'Àngela, no? Ja ho volia fer directament. És una personalitat política que combina la raó política, la raó intel·lectual i fins i tot un cert sentit existencial tràgic de la vida, una certa raó tràgica. I això no és massa normal, i sobretot no és massa normal que emergeixi, n'hi ha que s'ho guarden ben calladets. No? Clar, la raó política, vulguis que no, és molt maniquea, i ell s'hi sentia molt incòmode. Bé, bona nit a tothom. Ja és un plaer i agraeixo la deferència que m'hagin convidat a fer una mini presentació, no tant de la ponent, sinó perquè la ponent és bo que estigui aquí, o sigui, perquè és important, no? Ja, a part de que Chantal té una obra clarament, important i que és referència a universitats europees i americanes, anglosaxones, etc., a les quals ella mateixa, doncs, moltes d'elles hi ha participat, crec que és una persona que ajuda a portar, per el que diré ara molt breument, una sèrie d'elements que, com són crítics, ajuden a pensar millor, encara que allò que es pensa sigui incòmode, que és una bona plataforma per començar a analitzar les coses. Ja,
Les democràcies. Les democràcies han tingut èxit, com sabeu, en el segle XX. Hi ha com tres grans onades d'expansió de la democràcia, juntament amb unes onades d'expansió dels estats. Cada cop hi ha més estats. Al principi de segle n'hi havia 50, ara el nombre d'estats s'ha multiplicat per 4, i d'aquests estats, bona part han sigut estats més o menys democràtics, en un sentit laxa. Que hi ha eleccions, hi ha una certa separació de poders, etc. etc. Actualment, però, estem en un moment d'endarreriment, de retrocés de les democràcies. Avui, si fem la llista de democràcies, n'hi ha menys que a mitjans dels anys 90. I ens podem preguntar per què. Hi ha molts problemes interns en les democràcies liberals. Per exemple, el sotmetiment que tenen els poders econòmics. La relació democràcia-poder econòmic en absolut està solucionada. La relació entre democràcia i món internacional. La democràcia s'ha pensat i s'ha construït en els estats. Quan els estats ja no són uns actors, podríem dir, la majoria d'ells, decisius en el moment de fer canvis i propostes i decisions polítiques, doncs bé, la democràcia té problemes. Hi ha problemes interns, òbviament. Hi ha vulneració de drets, fins i tot amb democràcies consolidades, drets de ciutadania, fins i tot drets humans a vegades. Hi ha problemes de corrupció, pràcticament, en diferents graus. Hi ha problemes de frau fiscal en alguns estats, i no em penso citar cap, molt exagerats. Hi ha problemes amb tot l'accent dels populismes. Problemes de reconeixement i acomodació política de les minories nacionals, hi ha problemes de multiculturalitat, etc. Podríem fer un llistat. Això fa que les democràcies és important pensar-les bé, sense defugir, sense marginar, sense menystenir conflictes que es donen. Els americans acostumen a dir, o alguns americans acostumen a dir, que no hi ha res més pràctic que una bona teoria. I jo crec que amb l'obra de Chantal Mouffe, no sé si us agrada el jazz, hi ha una frase d'un compositor, un pianista de jazz, que es diu Bart Howard, que va dir, és l'autor d'una cançó molt coneguda que es diu Fly Me to the Moon, que el cantava el Sinatra i altres. Aquest va dir, diu, he necessitat 20 anys per poder fer una cançó, aquesta, en 20 minuts. Jo crec que a l'obra de Chantal Mouffe se li pot dir una cosa així, però en relació a la teoria política, o si voleu, a la filosofia política. Què és el que ha fet Chantal, crec, i per el qual s'ha convertit en una referència? Jo, bàsicament, ho resumiria en dos temes. Primer, dir què és la política. Això sembla una pregunta tonta, però quan t'hi poses, cada cop descobreixes que és molt més laberíntica del que en principi creies, com podem pensar bé la política, i aquí he portat coses que no en diré res, perquè ella suposo que ens en parlarà, això que se'n diu el pluralisme agonista, que fem amb aquells conflictes que no hi ha possibilitat d'arribar a pactes morals. La política també va d'això, no tots els conflictes són així, però n'hi ha alguns que acostumen a ser profuns, doncs què en fem amb això? Què té a veure la política amb les passions i les emocions? Per què dic això? Perquè això hi ha una tradició occidental que ho ha menystingut, que pensa la política des de criteris idealistes, criteris racionalistes, i menysté les passions. Les passions són dolentes, la raó és bona, diria aquesta línia de pensament. Bé, això és molt parcial. I això no és massa realista. Les passions hi són, i per quedar-se. Aquest seria un primer tema, pensar bé la política. I el segon gran tema seria què hauria de ser la política. És una qüestió més prescriptiva, també analítica, però prescriptiva. I aquí ha tocat temes com la democràcia radical, que vol dir aprofundir la democràcia, que això es repeteix molt, però es concreta poc. El feminisme, tot i que s'ha mostrat molt crítica amb algunes concepcions feministes, o sigui, no tots els feminismes són iguals, i també s'ha de fer com una criba, de amb quins expliquen millor les coses que altres, etc. Tant el tema de la democràcia com altres són dos temes que jo havia comentat bastant amb Pasqual Maragall.
Diguem-ne que estàvem bastant d'acord en el fons dels temes. Amb la superfície no tant, però amb el fons d'aquests temes democràtics els compartia. Bé, ens centraré només en quatre consideracions sobre el primer tema que he destacat de Chantal, o sigui, el de pensar bé la política, no què hauria de ser, sinó què és la política. Hi ha moltes teories, tant en el socialisme, la tradició socialista, com en la tradició conservadora, com en la tradició liberal, com en alguns nacionalismes, que tenen una concepció massa idealitzada de la política, una concepció moral. O sigui, que tendeixen a reduir la política a la moralitat. I hi ha altres concepcions que tendeixen a dir que la política ve de la mà o que es pot reduir a l'economia. Sigui del món d'esquerres, marxista, per entendre'ns, si no tens una explicació econòmica, no tens una explicació bona del que passa políticament, dirien aquests, o des de l'altre costat, des del costat més neoliberal, diguéssim. Totes aquestes concepcions, primer, tendeixen a marginar, i és un dels punts que crec que és encertat l'aproximació de la Chantal, el que és pròpiament polític, que és la conquesta pel poder. I el poder és escàs. I això sempre és una competència permanent. Com s'exerceix aquest poder? Com s'implementen decisions col·lectives a través sempre de la coacció? El poder polític sempre és vertical, no és horitzontal. Va d'unes minories que prenen decisions per les majories. Tot això a vegades està marginat, perquè són temes durs, són temes una mica no molt romàntiques, diguéssim. O la importància de la història. Com la història, d'on venim, condiciona on som i on podem anar. Això també, en moltes concepcions d'aquestes més moralistes, està marginat. O la importància del context, o de les identitats profundes, diguéssim, de les identitats col·lectives, que això està present en aquests contextes. Bé, a vegades hi ha una versió que defuig, unes teories polítiques que defugen el conflicte, i el conflicte una mica està en el cor, sempre, de les polítiques. I bé, hi ha conflictes que tenen solució racional, hi ha conflictes que no, i els hem de saber distingir. Hi ha interessos que són reconciliables, però en altres camps hi ha interessos que són irreconciliables. En el món cultural, en el món de les identitats nacionals, això és molt més difícil de compaginar que no els interessos econòmics entre empresaris i treballadors, a vegades. Doncs bé, aquestes identitats profundes, aquests interessos irreconciliables, formen part del cor de la política i, per tant, del cor de les democràcies. Una altra qüestió important que crec que es destaca és que en els ismes, nacionalisme, liberalisme, socialisme, etc., els ismes no n'hi ha cap en la teoria política que ho faci tot bé. És a dir, que pensi bé qualsevol tema. Posem un exemple. Les tradicions socialdemòcrates, per exemple, tenen una tradició intel·lectual que pensen bé alguns temes, que són els temes de redistribució socioeconòmica, la pobresa, les desigualtats, etc. Ara, quan aquesta mateixa tradició ha de pensar altres temes, com la multiculturalitat o les identitats nacionals, doncs és una tradició intel·lectualment no ben preparada, diguéssim. Els valors, els conceptes, el llenguatge mateix que fa servir. Per tant, això li passa a tots els ismes. Per tant, és important, des de la teoria política, quan ens plantegem una pregunta, anar a buscar quines corrents, quins paradigmes, diguéssim, són els que condueixen millor. O sigui, és important saber els límits, que això també es destaca, els límits de cada un d'aquests grans enfocaments. I llavors el pluralisme, aquest pluralisme, diguéssim, contemporani, cal relacionar-lo amb la tesi que ella defensa, que és el de l'agonisme, d'aquests conflictes que, en la seva profunditat, alguns d'ells no tenen una solució fàcil. No tenen una solució, podríem dir, que parlant la gent s'entén. No. A vegades, parlant, la gent no només no s'entén, sinó que s'entén encara menys que abans de començar a parlar. Llavors hem de saber delimitar tot això. En definitiva, totes les versions, una mica, que amb això jo ho comparteixo, una mica edulcorades de la política, com la versió de...
permeteu un petit parèntesis filosòfic, no? Els teories pels que, com les de John Rawls, per exemple, o del Jürgen Habermas, no? que tenen l'esperança de que parlant, deliberant, es pot arribar a uns consensos universals, no? que de tenir unes regles i uns drets i unes, que siguin comuns per tothom. Doncs bé, això no és molt realista. Jo inscriuria la Chantal en una línia de pensament que comença amb Tucídides, a la Grècia clàssica. Jo crec que Tucídides és el primer politòleg de la història, és el primer que vol explicar els fets de la seva època a base d'hipòtesis realistes, sense fer apel·lació a la moralitat o a les religions, o a la religió. Aquesta línia de Tucídides, Maquiavel, Spinoza, Hobbes, fins a arribar a Tocqueville, a Wittgenstein, Schmitt, Berlin, Bobby, Opoko, Rorty, Walser, Taylor, per què ens movem? Per què ens movem? Que no és una línia, no és una línia ingènua. Si vols sortir de les ingenuïtats dels plantejaments kantians, que només són kantians, que són això de Habermas i Rawls, etc. Cal entendre bé Shakespeare. Què ens diu Shakespeare de la política? Jo crec que a vegades els filòsofs, alguns filòsofs morals, no entenen bé què ens està dient Shakespeare. Shakespeare és un naturalista. No ens diu què hauria de ser la política, ens diu què és la política. I això és el que alguns tendeixen, i Chantal, això jo crec que ho diu d'una altra manera. I també la importància de les emocions. Si quan prenem els humans, quan prenem decisions, les prenem racionalment o no? O les prenem per emocions? Quan estudiem una carrera, quan ens casem amb algú i no amb un altre, quan... tot això com ho fem? Ho fem calculant costos i beneficis i tal? O ho fem d'una altra manera? L'experiència que ens diuen els experts en evolució o actualment les neurociències, ens diuen que les emocions compten molt i que moltes decisions fonamentals són les emocions, el que té al volant, diguéssim, de la decisió. Això ja ho havia dit David Hume en el segle XVIII o Adam Smith. Jo crec que està menys valorada el que s'entén per la il·lustració, però la il·lustració no francesa, etcètera, sinó de Rousseau, etcètera. No, la il·lustració escocesa. Hi ha moltes, podríem dir, idees força en allà que capten bé aquest sentit més, podríem dir, realista de la política. En definitiva, les passions, la retòrica i els conflictes formen part del nucli, del hardcore, el nucli bàsic de la política. Clar, un mal sistema polític és aquell que no disposa de procediments per canalitzar aquests conflictes. Conflictes sempre n'hi haurà. Un mal sistema, també una no molt bona democràcia, és aquell que no canalitza bé, que no té les regles del joc, els drets, les institucions, els processos de decisió per resoldre aquests conflictes, sobretot els conflictes aquests més profunds. I em sembla que no he d'anar molt lluny per dir que hi ha un sistema democràtic que no això ho soluciona gaire bé, que no té unes bones regles. Fugir de les ingenuïtats, fugir dels plantejaments massa individualistes d'algunes teories, també de teories econòmiques, del racionalisme il·lustrat, sortir del pretès universalisme de les teories. No, les teories tenen normalment un focus molt més particular, o sigui, valen per alguns contexts i per altres ja, diguem-ne, que patinen més. Per exemple, si ens plantegem en les teories de la democràcia, qui és el demos de la democràcia? Com es decideix el demos d'una democràcia? O qui té dret a decidir qui és el demos d'una democràcia? En una democràcia només ha d'haver-hi un demos o poden haver-hi més d'un demos, un demos plural? Això, paradoxalment, que sembla una pregunta molt senzilla, resulta que les teories de la democràcia no ho plantegen. Ho donen per resolt. Quin és el demos? El de l'Estat. Perquè el demos està dintre de les fronteres, perquè la democràcia és una cosa que construïm per un estat determinat. Esclar, quan això es qüestiona, quan això, en fi, hi ha visions diferents, hi ha conflictes també en el món de les idees, doncs ens trobem que tindrem problemes, si no ho pensem bé i si sobretot no ho articulem bé.
Entendre la política, i això és un tema incòmode també, però és una tesi també d'ella, entendre la política és entendre el nosaltres. El nosaltres, i un nosaltres sempre es contraposa amb un ells. Això sona una mica malament, però sona Carl Schmitt. I Carl Schmitt és una persona, és una persona tan lúcida com perillosa, com a teòric. I vaig estar molt d'acord quan vaig veure que Chantal Mouffe es prenia molt seriosament l'obra de Carl Schmitt, perquè precisament va analitzar un d'aquests nuclis conflictius, quasi diria que antipàtics, de la política. Això del que el nosaltres és tota la humanitat o que el nosaltres és tota Europa, etcètera, etcètera, això a la pràctica no funciona així. El que s'ha d'intentar articular és com acomodem nosaltres diferents, que estan aquí per quedar-se en aquesta diferència. En definitiva, només em centraré en l'últim punt per acabar. Crec que ha sigut un encert convidar a la Chantal Mouffe per tancar aquest acte, diguem-ne, aquest any, perquè la seva obra, igual que li passa, per exemple, a l'obra d'Isaiah Berlin, dona claus per tal de pensar millor la política i que intentar, diguéssim, reformar la política però des d'uns anàlisis molt més fins, molt més, diguéssim, compromesos amb no enganyar-se respecte a el que és els nuclis durs de lo que són la política en general i les democràcies actuals en particular. Moltes gràcies. Bueno, buenas noches. Para mí es realmente un honor y un placer haber sido invitada a la conferencia anual para el legado de Pascual Maragall. Mi trabajo no se inscribe exactamente en alguno de los temas que los cuales se ha hecho referido en la introducción que la Fundación está trabajando, sino, pero yo creo que como lo presentó Requejo, la reflexión que yo hago es una cosa que, digamos, es transversal a todos esos campos. Y yo creo que también, en realidad, se puede sugerir cosas para entender la situación en Cataluña. Estaba, en realidad, volviendo a leer mi presentación y decía, bueno, pero en realidad esto es pertinente para lo que pasa en Cataluña también. Así que, bueno, ustedes verán. Bueno, me imagino que voy a decir algunas cosas con las cuales ustedes no van a estar de acuerdo, algunos de ellos. Pero, bueno, en realidad lo importante es poder justamente suscitar ese debate agonístico, ¿no? Porque, como voy a argumentarlo, la democracia es eso. Una democracia donde no hay un debate agonístico no es una democracia. Bueno, hace bastante tiempo, en realidad, podría decir que desde que empecé a trabajar en teoría política, que estoy preocupada por lo que considero la incapacidad creciente en que nos encontramos para concebir los problemas que enfrentan nuestras sociedades en términos políticos. Es decir, como problemas que requieren no soluciones, decisiones no meramente técnicas, sino propiamente políticas, es decir, decisiones que son tomadas entre alternativas reales y que suponen la disponibilidad de proyectos en conflicto, pero igualmente legítimos, concernientes a la forma de organizar nuestra vida en común. Esa situación lo he llamado en un libro que ha sido traducido en castellano bajo el término entorno a lo político. Dijo que es la situación que llamo pospolítica. Las consecuencias de esa pospolítica,
son muy serias para la democracia, porque es la ausencia de un debate que llamo precisamente agonístico, alrededor de posibles alternativas al orden hegemónico existente. Y eso, bueno, evidentemente viene mi libro en torno a lo político, ya era una reflexión sobre la tercera vía de Tony Blair, así que yo creo que ya hace 30 años que estamos en ese momento de la postpolítica. Y de ahí la creciente desafección hacia las instituciones democrático-liberales, que todo el mundo está hoy diciendo, bueno, es lo que está pasando. Y eso se ha manifestado a través de la declinación de la participación electoral, ¿no? Momento de la abstención, o de la atracción que ejercen los partidos populistas de derecha que desafían el establecimiento político. Como teoría de la teórica de la política, estoy particularmente interesada en el rol negativo que ha jugado la teoría política en esa desaparición de una visión propiamente política. Y esto creo está ligado al auge de un modelo, Fernández se ha referido a eso, que llama democracia deliberativa, modelo que se ha ido imponiendo en la filosofía política. Uno de sus principios centrales es que las cuestiones políticas son de naturaleza moral y por consiguiente susceptibles de tratamiento racional. El objetivo de una sociedad democrática es desde esa perspectiva la creación de un consenso racional alcanzado por medio de procedimientos deliberativos apropiados, cuya finalidad es la de generar decisiones que representen un punto de vista imparcial, es decir, que estén en el interés de todos por igual. Todos los que ponen en cuestión la mera posibilidad de semejante consenso racional y que afirman que la política es un dominio en el cual siempre es razonable esperar discordia, son acusados de socavar la posibilidad misma de la democracia. Bueno, eso toma varias formas, toma, por ejemplo, evidentemente, central a la reflexión de Habermas, pero hoy día diría que mucho de la reacción, por ejemplo, a la cosa de, se llama lo que Macron llama la lepra populista, es algo que va en esa misma dirección, sí, puede ser por el lado teórico, por el lado político, pero bueno, está esa idea, ¿no? Que si uno insiste sobre la importancia del conflicto, automáticamente uno pone en cuestión la democracia. Esa tendencia teórica a asimilar la política a la moralidad, entendida evidentemente en términos racionalistas e universalistas, borra la dimensión del antagonismo que es ineradicable en la política. Esto ha contribuido al actual desplazamiento de lo político por lo jurídico. Eso es una cosa que vemos cada vez más. Y por lo moral, que son percibidos como terrenos particularmente adecuados para alcanzar decisiones imparciales. Hay, por consiguiente, un fuerte vínculo entre esa clase de teoría política, por eso es que digo que, bueno, en tanto que teoría política, yo estoy preocupada con esa tendencia, porque está ligado al retroceso de lo político. Y esa es la razón por la cual me preocupa el hecho de que el modelo deliberativo de democracia sea habitualmente presentado como el más apropiado para la etapa actual de la democracia. Sin duda, ese tipo de teoría se combina bien con lo que llamamos la pospolítica y su pretensión de situarse más allá de la izquierda y la derecha. Pero es precisamente esa perspectiva pospolítica la que nos vuelve incapaces de pensar de un modo político, de formular preguntas políticas y de proponer respuestas políticas. Tal perspectiva,
perspectiva postpolítica, es incapaz, eso me parece muy importante y cada vez, digamos, más peligroso hoy día, de comprender la formación de las identidades colectivas y el rol crucial que juega la dimensión afectiva en las formas colectivas de identificación. Eso es realmente una reflexión sobre las pasiones, hace referencia a esa dimensión afectiva. Eso me parece que es absolutamente crucial, porque en el campo de lo político siempre estamos confrontando con formas colectivas de identificación, puesto que ese campo tratamos permanentemente de la formación de un nosotros opuesto a un ellos. Lo político se relaciona con el conflicto y el antagonismo. No resulta sorprendente, pues, que la perspectiva racionalista no pueda captar su naturaleza, dado que el racionalismo requiere la negación misma de la ineradicabilidad del antagonismo. El racionalismo necesita negar el antagonismo desde el momento en que, al poner en primer plano el movimiento ineludible de la decisión, y acá cuando utilizo el término decisión, lo utilizo en el sentido fuerte, podríamos decir, en el sentido del cual, por ejemplo, Jacques Derrida dice que decidir, en el sentido realmente propio, es siempre decidir en un terreno indecidible, no hay que tomar partido. Es que si realmente se impone una decisión racional, porque no quiero decir que no haya decisión racional, quiero decir que en el campo de la política no hay decisión que también sea tal imparcial. Entonces, si para hablar realmente de decisión, hay que aceptar que es una decisión en un campo de lo indecidible. Y también al insistir sobre el momento ineludible de la decisión, lo que el antagonismo revela es precisamente el límite mismo de todo consenso racional. O sea, hay situaciones en las cuales simplemente, bueno, hay que tomar partido, hay que tomar una decisión. No, y eso es lo que el racionalismo no puede admitir, porque ellos piensan que no existen ese tipo de situaciones. Y eso justamente es el momento que yo llamo el momento de lo político. Desde mi punto de vista, es esa negación del antagonismo que impide pensar la política democrática de un modo adecuado. Lo político en su dimensión antagónica no puede ser borrado por el simple hecho de su negación, el deseo de su desaparición, ¿no? Eso es lo que encontramos hoy en muchos casos. Semejante negación solo conduce a la impotencia, impotencia que se manifiesta cuando uno está confrontado con la emergencia de antagonismos que, según esa teoría racionalista, deberían pertenecer a una época ya superada en la cual la razón todavía no habría logrado controlar ciertas pasiones supuestamente arcaicas. Esto es lo que se encuentra en la raíz de la incapacidad actual para captar la naturaleza y las causas del nuevo fenómeno del populismo de derecha que está incursionando en Europa. Porque acá, en esa presentación, en realidad quiero poner en relación, digamos, mi reflexión teórica sobre el antagonismo con la situación política que estamos viviendo hoy día en Europa. Y no únicamente en Europa, pero evidentemente mi trabajo se sitúa más en una reflexión sobre las condiciones de la política democrática en Europa. De hecho, como ya lo he indicado, cuando nos referimos a las identidades políticas, insisto que para mí son siempre identidades colectivas, estamos tratando con la creación de un nosotros. Y solamente ese nosotros puede existir a partir de la demarcación de un ellos. Bueno, acá no puedo entrar en muchas consideraciones filosóficas, pero mi
Eso en realidad no lo pienso originariamente a partir de Carl Schmitt. Eso simplemente es una cosa que viene estructuralismo de Saussure, cuando dice que todas las identidades son relacionales, que no hay una identidad sino es una diferencia. Entonces, decir, bueno, un nosotros, para que haya un nosotros, se necesita que haya un ellos. Para que haya unos españoles, se necesita que haya otros que no son españoles, franceses. Sí, por eso, las identidades son relaciones. Eso es una cosa fundamental de la perspectiva de Saussure que estoy aplicando al campo de la política. Eso no significa, por supuesto, ¿no?, que no hay un nosotros sin un ellos, que esa relación sea necesariamente antagónica. Hay muchos nosotros, ellos, que son simplemente diferenciales, ¿no? Por ejemplo, yo que haya alemanes y franceses no quiere decir que van a estar necesariamente en conflicto, pero no, ciertas condiciones sí pueden pasar. Significa, y eso es lo importante, que siempre existe la posibilidad que esa relación nosotros-ellos se convierta en una relación entre amigo y enemigo. Y eso sí es la relación, digamos, de Schmitt. Pero los otros y ellos, no yo no lo veo necesariamente sobre esa forma. Pero siempre existe la posibilidad que llegue a ser de amigo-enemigo. Ello sucede cuando los otros, que hasta entonces eran considerados como simplemente diferentes, comienzan a ser percibidos como cuestionando nuestra identidad, amenazando nuestra existencia. Desde ese momento, cualquier forma de relación nosotros-ellos, sea religiosa, étnica o económica, se convierte en sede de un antagonismo. Y a mí me parece que eso es una reflexión que puede ser bastante interesante para entender la situación en Cataluña. Lo que es importante en ese punto es el reconocimiento de que la condición misma de posibilidad de formación de las identidades políticas, ¿no?, es al mismo tiempo la condición de imposibilidad de una sociedad de la cual pudiera eliminarse el antagonismo, ¿no? Las identidades políticas son siempre colectivas, siempre sobre la base de nosotros, ellos. Entonces, por eso es que, y siempre existe la posibilidad que en ciertas condiciones eso se vuelva una relación amigo-enemigo. Y por eso, entonces, es que hay la imposibilidad de imaginar una situación en la cual se haya llegado a una situación la cual ya no sea nunca posible eso, porque eso significaría que ya no hay identidades colectivas. Esa dimensión antagónica, entonces, es una posibilidad siempre presente. Y yo he propuesto denominarla lo político. Cuando hablo de lo político, es precisamente para referirme a esa dimensión antagónica. Y distingo lo político de la política. La política se refiere al conjunto de prácticas e instituciones cuya finalidad es crear un orden, organizar la coexistencia humana, pero en condiciones que son siempre potencialmente conflictivas, porque están totalmente atravesadas por esa dimensión de lo político. Bueno, si uno quisiera traducir eso en términos filosóficos e heideggerianos, uno podría decir que lo político tiene que ver con la dimensión ontológica y la política con la dimensión óntica. En otro de mis libros, La paradoja democrática, he defendido la tesis de que para comprender la naturaleza de la política democrática y el desafío al que él se enfrenta, necesitamos una alternativa a las dos principales perspectivas que están en circulación en la teoría política democrática. Uno de esos enfoques, el modelo agregativo, que es el que domina en ciencia política, concibe a los actores políticos como movidos por la prosecución de sus intereses.
El otro modelo al cual acabo de hacer referencia, el modelo deliberativo, subraya el rol de la razón y de las consideraciones morales. Pero lo que ambos modelos dejan de lado es el rol central de lo que llamo las pasiones, ¿no? Es decir, los afectos comunes, la dimensión afectiva en la creación de las identidades políticas que, insisto de nuevo, porque para mí es crucial, son siempre colectivas. Desde mi punto de vista, no es posible comprender la política democrática sin reconocer a las pasiones como una fuerza propulsora en el campo de la política. Es por eso que he propuesto y elaborado un modelo diferente al modelo deliberativo y al agregativo que llamo el modelo agonístico de la democracia, que pretende justamente abordar todas las cuestiones que no pueden ser apropiadamente tratadas por los otros modelos debido a que ellos tienen una perspectiva individualista y racionalista y que eso justamente no deja espacio para entender la creación de identidades colectivas y el papel fundamental de la dimensión afectiva en esa creación. En pocas palabras, mi argumento es el siguiente. Una vez que reconocemos esa dimensión de lo político, comenzamos a darnos cuenta de que uno de los principales desafíos para la política democrática consiste en la tentativa de alguna manera, digamos, por llamar eso, desactivar el antagonismo potencial existente en las relaciones humanas. De hecho, la cuestión fundamental para la política democrática no es cómo arribar a un consenso racional, es decir, a un consenso alcanzado sin ningún tipo de exclusión, porque eso requeriría la construcción de un nosotros que no tuviera como correlato un ellos. Y esto es imposible, como acabo de afirmarlo. La demarcación de un ellos es la condición misma para la constitución de un nosotros. Entonces, la cuestión crucial para la política democrática es cómo establecer esa distinción nosotros-ellos, que es constitutiva de la política, de un modo tal que sea compatible con el reconocimiento del pluralismo. Es decir, que eso es evidentemente lo que está en juego en la política democrática. El conflicto en las sociedades democráticas no puede y no debería ser erradicado, puesto que la especificidad de la democracia pluralista reside precisamente en el reconocimiento y en la legitimación del conflicto. Lo que la política democrática requiere es que los otros no sean vistos como enemigos que uno va a tratar de destruir, sino como lo que llamo adversarios, cuyas ideas van a ser combatidas, y por cierto a veces de modo virulento, pero cuyo derecho a defenderlas nunca va a ser puesto en cuestión. Esa es la diferencia entre el enemigo y el adversario. Para decirlo de otro modo, lo importante es que el conflicto no adopte la forma de un antagonismo, eso es lo que refiero al enfrentamiento entre enemigos, sino la forma de un agonismo, que es un enfrentamiento entre adversarios. Así que podríamos afirmar que el objetivo de la política democrática consiste en transformar el antagonismo potencial en un agonismo. Y es por eso que sostengo que la categoría central de la política democrática es esa categoría de lo adversario. El adversario es un oponente con quien compartimos una lealtad común hacia los que llamo los principios ético-políticos de la democracia pluralista, es decir, que son, esos principios son libertad e igualdad para todos. Pero también disentimos acerca de su interpretación. Yo hablo en este caso de un conflicto, de un consenso conflictual. ¿No? Hay una parte de consenso sobre los principios, pero disenso sobre su interpretación. Los adversarios luchan una contra otros porque quieren que su interpretación devenga hegemónica,
pero no ponen en cuestión la legitimidad de sus oponentes para luchar por la victoria de su posición. Esa confrontación entre adversarios es precisamente así como que concibo la lucha agonística. Y para mí la lucha agonística es la condición misma de una democracia vivaz. Para el modelo agonístico, la tarea primera de la política democrática no es entonces eliminar las pasiones o relegarlas a la esfera privada. Muchos teóricos políticos también tienen la solución que ellos proponen, porque evidentemente ellos lo que quieren es encontrar la manera para establecer un consenso racional en la esfera pública, ¿no? Por eso es que las pasiones no pueden tener espacio en la esfera pública, y eso evidentemente parece que es absolutamente, no, diría no correcto, pero también muy peligroso. Sino lo que tiene que hacer la política democrática es movilizar esas pasiones hacia propósitos democráticos. Y eso se va a hacer mediante la creación de formas colectivas de identificación ciudadana alrededor de objetivos democráticos. Para funcionar adecuadamente, la democracia requiere de la confrontación entre posiciones políticas democráticas, es decir, posiciones que respetan, ¿no?, los principios ético-políticos que constituyen la democracia pluralista, y vuelvo a repetir, son libertad e igualdad para todos. Si esa confrontación, es decir, entonces la confrontación es sobre, bueno, aceptamos esos principios, pero vamos a luchar para interpretaciones distintas y maneras también de institucionalizarlas. Si eso está ausente, existe siempre el peligro de que la confrontación democrática agonística sea reemplazada por una confrontación entre valores morales no negociables o formas de identificación esencialistas. Por eso es que considero de que el exceso de énfasis en el consenso, junto con la aversión contra la confrontación, conduce a la apatía y a la desafección hacia la participación política. Eso, evidentemente, es típico de lo que llamo la pospolítica. Es por eso que una sociedad democrática necesita del debate acerca de posibles alternativas. Debe proporcionar formas políticas de identificación alrededor de posiciones democráticas claramente diferenciadas, proyectos distintos. Si bien el consenso es indudablemente necesario, como lo acabo de decir, debe ser acompañado de disenso. El consenso es necesario en las instituciones que son constitutivas de la democracia y en los valores ético-políticos que deberían constituir la asociación política. Pero siempre, y quiero insistir sobre eso, habrá desacuerdo en relación a la interpretación de esos valores y al modo en el cual tienen que ser implementados. En una democracia pluralista, tales desacuerdos no solamente son legítimos, sino que también son necesarios. Ellos habilitan diferentes formas de identificación de la ciudadanía y son la materia de la política democrática. Es justamente allá que se puede movilizar las pasiones, es el terreno donde las pasiones se van a movilizar hacia objetivos democráticos. Cuando la dinámica agonística del pluralismo es obstaculizada debido a la carencia de formas democráticas de identificación, las pasiones no cuentan con una salida democrática y el terreno queda preparado para la emergencia de formas de política articulados alrededor de identidades esencialistas de tipo nacionalista, religioso, étnico, y para la multiplicación de las confrontaciones en torno a valores morales innegociables. Desde mi punto de vista, es la incapacidad de los partidos tradicionales para proporcionar
formas distintivas de identificación en torno a posibles alternativas, lo que ha creado, es decir, es a eso que me refiero cuando hablo de pospolítica, ¿no? Y eso es lo que ha creado el terreno para el actual florecimiento del populismo de derecha. De hecho, los partidos populistas de derecha, bueno, yo sé que la situación es un poco distinta en España respecto de los, aunque está empezando a cambiar, pero decir, por mucho tiempo se decía, bueno, la especificidad de España es que no tiene partidos populistas de derecha, pero el resto de Europa, evidentemente, en esos 30 años, la consecuencia de la pospolítica ha sido el florecimiento de esos partidos. Y eso es, yo lo entiendo porque, de hecho, los partidos populistas de derecha han sido en muchos países los únicos que han intentado movilizar pasiones y crear formas colectivas de identificación. Contra todos los que creen que la política puede ser reducida a motivaciones individuales, esos partidos son bien conscientes de que la política consiste siempre en una creación de unos otros contra ellos y que supone la constitución de identidades colectivas a través de la cristalización de afectos comunes. De ahí la poderosa atracción de su discurso, puesto que proporciona formas colectivas de identificación en torno al pueblo. Pero claro que evidentemente ese pueblo está construido de una manera, es decir, el nosotros está construido contra un ellos, que son los inmigrantes, que son los que ponen en peligro, según ellos, de una verdadera naturaleza de los nacionales. Y entonces eso evidentemente todo tiene que ver con la manera como se constituyen nosotros, cómo se constituye el pueblo. Pero como ellos hasta hace poco han sido, eran los únicos que trataban justamente de actuar sobre ese terreno, de movilizar eso, de reconocer que la política tenía que ver con la creación de una frontera entre nosotros y ellos, porque la pospolítica era precisamente la negación de eso. Entonces, ellos realmente han logrado, y ya tenían desgraciadamente digamos, mucho más sentido de lo que era la política. Y yo creo que por eso es que han tenido un éxito creciente. En el contexto en el cual el discurso dominante proclama que no hay alternativa a la forma actual de globalización neoliberal y que tenemos que aceptar sus dictados, no es extraño que cada vez más gente esté dispuesta a escuchar a quienes anuncian que sí existen tales alternativas y que van a devolverle al pueblo, la gente, el poder de decidir. Y eso ha sido un tema muy, muy, digamos, importante en el crecimiento del populismo de derecha. Debíamos darnos cuenta, eso es una cosa de la cual estoy profundamente convencida, de que en gran medida el éxito de los partidos populistas de derecha se debe al hecho de que proporcionan a la gente alguna forma de esperanza, la creencia de que las cosas podrían ser diferentes, que hay una alternativa. Y, evidentemente, se trata de una esperanza ilusoria fundada en falsas premisas y en mecanismos inaceptables de exclusión, ¿no?, en los cuales la xenofobia juega habitualmente un papel central. Pero cuando son los únicos que ofrecen una salida para las pasiones políticas, su pretensión de ofrecer una alternativa resulta seductora. Para elaborar una respuesta adecuada, es urgente comprender las condiciones económicas, sociales y políticas que explican el surgimiento de esos partidos. Y eso supone un enfoque teórico que no niegue la dimensión antagónica de lo político. Es allá donde hago la junción, ¿no?, entre el enfoque teórico que desarrollo y mostrar cómo eso me parece que es muy importante para entender la política hoy en día. Pienso que también, y eso creo que es de particular actualidad en España hoy día, es crucial
comprender que no es mediante la condena moral y la acusación de fascismo que el ascenso del populismo de derecha puede ser detenido. Y es por eso que, me parece, y acá hablo evidentemente de la situación en general en Europa, la respuesta dominante ha sido completamente inadecuada. Para detener el ascenso de los partidos populistas de derecha, es necesario diseñar una respuesta propiamente política. Es decir, no hay que demonizar, construir, no, eso es fascismo, no, es una especie como de plaga que vuelve. Hay que entender por qué, qué es la atracción de esos partidos y tratar justamente de tener una respuesta política. Y eso, bueno, allá es donde supongo que va a haber mucha gente que no está de acuerdo conmigo acá, pero me parece que esa respuesta probablemente política solamente se puede dar a través de un movimiento populista de izquierda que unifique todas las luchas democráticas contra lo que llamo la posdemocracia, ¿no? La posdemocracia es la consecuencia de la pospolítica, del proceso de oligarquización que hemos vivido en consecuencia, evidentemente, de la hegemonía neoliberal. Eso es lo que llamo la posdemocracia. Yo creo que hoy día hay una cantidad de luchas que se están manifestando contra la posdemocracia y que pueden ir tanto en la dirección de populismo de derecha, pero también yo creo que se pueden movilizar hacia una concepción progresista, hacia lo que llamo un populismo de izquierda. Un enfoque populista de izquierda debe intentar brindar un vocabulario capaz de orientar todas esas demandas, todas esas resistencias a la postdemocracia hacia objetivos igualitarios. El objetivo del populismo de izquierda es recuperar la democracia, porque hablo de posdemocracia, porque justamente nuestras sociedades se llaman todavía democráticas, pero bueno, realmente es algo como vacío esa idea de la democracia. Entonces, hay que recuperar la democracia, pero para profundizarla y ampliarla, mientras que el populismo de derecha también quiere recuperar la democracia, pero para restringirla a los nacionales, ¿no? Y entonces defienden ciertos procedimientos democráticos, sí, soberanía popular, pero únicamente para un grupo, mientras que el populismo de derecha tiene que ser justamente mucho más inclusivo. Una estrategia populista de izquierda busca reunir las demandas democráticas en una voluntad colectiva con el fin de construir un nosotros, un pueblo, que enfrente a un adversario común, un ellos, pero ese ellos es la oligarquía. Esto exige el establecimiento de una cadena de equivalencia entre las demandas de los trabajadores, de los inmigrantes, la clase media precarizada, así también como otras demandas, como por ejemplo las feministas y las de los colectivos LGBT. Y quiero también subrayar eso porque a mí me parece fundamental. Hay una dimensión que tiene que estar al centro del proyecto, es la dimensión ecológica, ¿no? Porque evidentemente el futuro del planeta es algo que, bueno, hemos empezado a darnos cuenta y que hay un proyecto, digamos, de izquierda no puede no tener eso al centro de su política. Al limitarse a los llamados en pos de la razón, la moderación y el consenso, los partidos democráticos están mostrando su falta de comprensión del funcionamiento de la lógica política. No comprenden la necesidad de contrarrestar el populismo de derecha mediante la movilización de los afectos y de las pasiones en una dirección igualitaria y democrática. Lo que no entienden es que la política democrática necesita tener un anclaje real en los deseos y en las fantasías de la gente y que en vez de oponer los intereses a los sentimientos y la razón a las pasiones, deberían ofrecer formas de identificación que representen un desafío real a las formas de identificación que promueve la derecha.
Eso evidentemente no significa que la razón y la argumentación racional deben desaparecer de la política. No estoy en absoluto afirmando eso, sino que su lugar necesita ser repensado y que es crucial reconocer la importancia de los afectos comunes, ¿no? Eso es lo que llamo las pasiones, en la formación de las identidades colectivas y en la construcción de un nosotros. Estoy realmente convencida, y eso va a ser mi última palabra, de que lo que está en juego en eso es nada menos que el futuro de la democracia. Muchas gracias. Bé, moltes gràcies, Chantal. Bueno, jo crec que per acabar l'acte donaré la paraula al Pau Villòria, que és el vicepresident de, viceconseller de Presidència per al desplegament de l'autogovern. Crec que la Chantal ens ha... Crec que en el país necessitem escoltar veus, necessitem escoltar reflexions, que estem en moments de canvi profunds, de moment de replantejament i de desorientació profunda. I jo crec que les definicions, l'anàlisi... No diria crític, però sí molt descorticant, no? Quina és la situació que en aquest moment s'està visquent a Europa i que estem visquent en el nostre, país, la necessitat de trobar projecte, la necessitat de saber com avançar construint aquest projecte col·lectiu, de crear una nova esperança, entre cometes, col·lectiva, i quines són les regles de joc que en aquest moment tenim al nostre voltant. Necessitem escoltar-lo, necessitem reflexionar, necessitem recrear nous escenaris que ens defineixin on som i que ens ajudin a trobar com avançar en aquest camí. Jo crec que ha sigut una reflexió que, com a mínim, jo m'emporto profunda i bueno, espero que us hagi sigut útil, que haguem après, que formi part d'aquests espais que la Fundació intenta posar a la societat de visions crítiques, de mirades que obrin horitzons com a mínim de debat i que ens ajudin a trobar una miqueta, una engruna més a avançar, a confrontar i a crear un espai col·lectiu que ens doni noves esperances. Jo no, res més, no em vull allargar. Deixo la paraula a Pau Villòria, que tancarà l'acte. Després, com cada any, per acabar la convenció, us esperem fent un còctel on podeu preguntar, acostar-vos-a i debatre entre vosaltres i amb ella el que necessiteu. Fins molt aviat i bon any. Molt bé. Estimada amiga Gemma Cendra, presidenta de la Fundació Catalunya Europa, professor Amuz, professor Requejo, membres de la Fundació, Jordi Martí, gerent de l'Ajuntament de Barcelona, Ricardo Rodrigo, com sempre, magnífic anfitrió, senyores i senyors, bona nit a tothom. Com a representant del Govern de Catalunya, vull agrair a la Fundació la invitació a assistir a aquest acte on ni podíem ni volíem faltar. M'han demanat que sigui breu, ho seré, no pateixin, però deixi'm sí que digui dues paraules. Malgrat que estem en uns temps tan líquids com tumultuosos, també són uns moments d'oportunitats i els hem d'aprofitar. I en aquest sentit, escoltar les reflexions de la professora Muff i la introducció del professor Requejo han estat certament interessants i enriquidors. Gràcies. Aquest diàleg, aquestes intervencions de les que hem gaudit, també són una mostra del gran llegat del president Maragall. Més enllà d'aspectes concrets de la seva gestió que tothom pot tenir al cap, més enllà de la virtut àmpliament reconeguda de saber crear equips per impulsar i desenvolupar projectes, el gran llegat del president Maragall és la seva enorme capacitat per generar espais de diàleg, de reflexió i de contrast de parers. El president Maragall és l'exemple del polític apassionat, parlàvem de passions, pel qual la política és construir, fer-se preguntes, promoure idees, generar debat. D'aquí que el seu discurs traspassi els reduïts límits d'un determinat partit o d'una determinada família ideològica. D'aquí que el seu discurs estigui destinat a perdurar en la memòria.
El president Maragall ha estat capaç de tot això. Avui encara són objecte de reflexió i debat les seves idees sobre qüestions com la governança de les ciutats o la ciutadania europea. Idees que no deixen d'estar d'actualitat i hem de tenir presents en un moment en què Europa veu com les seves democràcies pateixen una creixent tendència a l'autoritarisme i al populisme. En un moment que part de la política vol fonamentar-se més en la construcció d'enemics que no pas en la negociació, en un moment, en definitiva, que s'amplia la bretxa entre la representació política i la ciutadania. És per tot això que calen cada dia més espais de reflexió com aquests que ens permetin pensar i construir un futur millor treballant amb una mirada llarga. Aquesta serà la millor manera de retre homenatge al llegat del president Maragall. Moltes gràcies, bona nit.